Front Comú per evitar la discriminació per raons de diversitat als centres escolars. Es durà a terme a través d'un programa presentat en el plenari municipal, el qual pretén formar una xarxa d'escoles per prevenir les relacions abusives, la violència masclista i la discriminació. S'iniciarà com a prova pilot el proper curs en 15 centres escolars de la ciutat i es dirigeix en una primera fase als alumnes de secundària. Es treballarà activament a les aules per promoure models basats en el respecte i el compromís ètic, la corresponsabilitat i l'equitat. Una feina que ampliarà el que ja s'està fent en aquesta matèria des dels mateixos centres educatius i l'Ajuntament. Es fa una avaluació de caràcter sistemàtic, destaco que és aquí on hi ha el fet diferencial i on hi ha la innovació, per tant, avaluar si estem realment canviant actituds en l'alumnat en relació a tots els temes tractats, de manera que puguem corregir al mateix moment el programa si és que és oportú i també doncs, avaluar al final de tot aquest procés si estem incidint realment en els canvis d'actituds i maneres de comprendre el món dels que han de ser els futurs ciutadans del nostre país. En una segona fase, el programa s'ampliarà a la resta de l'alumnat i a les seves famílies i també a altres professionals de l'àmbit educatiu, com monitors i monitores de lleure.